Hola i benvinguts una setmana més al Calaix. L'actualitat cultural d'aquesta setmana passa per unes noves d'aquest any, com la representació teatral. Els treballadors de Panricos mostren poc esperançats davant la reunió de dijous. Diada històrica, la que han protagonitzat avui els castellers de Mollet. Diferents artistes ambaixadors de l'art urbà europeu s'han donat cita aquest cap de setmana. Amb l'obertura del Mediamarkt, el proper mes de desembre, l'Ajuntament haurà aconseguit el seu objectiu. No hi ha volta de full. La direcció de Jamalto ha confirmat l'acomiadament. La nova sucursal de Norauto pretén donar servei a l'àrea del Baix Vallès, especialment a Mollet i Rodalies. Centenars de nens i nenes que han omplert la plaça Prat de la Riba alerten, doncs, del perill que la planta de Santa Perpètua es torni cada vegada més precària i acabi desapareixent un sector estratègic. La nostra companya Sara Prim es troba amb Jos Petit, el director de cursa d'aquesta mitja. Efectivament, Albert, és el final de la mitja i és el moment de fer valoracions, de fer balanç. Ens trobem al pavelló amb el director de cursa, el senyor Jos Petit. Senyor Petit, bona tarda. Molt bona tarda. Com ha anat això? De moment, quina és una mica la seva percepció del funcionament d'aquesta 21a edició de la mitja de Montornès? Tots aquests testimonis, totes aquestes fonts, perquè és realment un treball documental, és un treball històric, però sobretot documentat i documental. La idea, precisament... Els elements que la distingeixen de la resta de processors de Setmana Santa. Bueno, la nostra És processó... un dels episodis més, no sé si ignorats, volgudament amagats, però menys tocats de la història recent de Catalunya. Efectivament. Nosaltres ens acomiadem agraint-los una vegada més la seva confiança i convidant-los a veure aquest recull d'imatges sobre l'acte. Culture and arts correspondent Sara Prim. Welcome to the show. Good afternoon again. As we said in the beginning, we are going to talk about the Goya. The number of movies will be reduced, but if the quality is not reduced at all, then I think it's not a big deal. 3 weeks, we've learned more about some contemporary authors. Sara Prim, thank you very much for your time.